No se'l creu ningú. Cada vegada que compareix davant el legislatiu valencià, sembla més un venedor de fum que un autèntic president de la Generalitat, persona que des del primer minut hauria d'haver dit la veritat i hauria d'haver posat el seu càrrec a consideració de les Corts, però sobretot de la ciutadania, en què ara mateix 8 de cada 10 persones diu que ho ha de deixar córrer. Avui, per enèsima vegada, no ha fet altra cosa que mentir amb les dades que ha donat, justificar-se en allò injustificable i insultar la intel·ligència dels votants dels partits que ocupen la bancada de l'esquerra de la cambra. Ell es resisteix, però el clam de la ciutadania resulta inexorable. Mazón, dimisión.